50 anys d'una organització no és cap broma. A vegades ens sembla que això no té importància, però jo penso que en té molta. Jo ara vull, com mirava aquestes imatges, em recordava una mica el dia que vaig prendre posició de la presidència d'aquesta casa i, no és allò que es diu, no? I amb què comptem? Amb una treballadora i una màquina d'escriure. Déu-n'hi-do, no? Bé, jo penso, això és una anècdota si voleu, però esclar, es va haver de començar amb el tema del registre, d'informatitzar, i a mica en mica s'ha anat creixent la casa. Però jo diria que potser no és cap anècdota això, sinó simplement que vol dir que durant aquests anys s'ha fet una bona tasca per part de tothom. I aquí vull fer un reconeixement, primer als companys que vaig tenir al Consell. Quan es fa alguna cosa, més bé o menys bé, ho fa el que es pot, doncs no és mai una qüestió d'una persona, sinó d'un equip, i per tant vull fer un reconeixement a les persones que vaig tenir amb els dos consells que em van ajudar, i sobretot amb en Josep Ribas. Jo penso que a vegades no hem valorat prou la tasca d'aquest bon senyor, perquè ho ha resistit, que ja és difícil, ha resistit aquests anys, tota aquesta, perquè de tensions a dintre un Consell n'hi ha, i ell ho ha hagut de resistir i ens ha hagut d'aguantar en tots. Per tant, jo penso que és un reconeixement que se li ha de fer també.